A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Hola, hola, amics i amigues del Cultius, benvinguts a un altre capítol del Pisco Labis. Arrenquem rapidets, perquè avui venim carregats de continguts, oi que sí, Maria? I tant, poseu-vos una cerveseta de barril, que comencem. El Pisco Labis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. I digue'm, Guiomar, aquesta cerveseta de barril tan fresca, on la prens i amb qui? Doncs, bueno, amb qui vulguis i a on, en un festival, no en un festival d'aquests d'estiu, del que parlarem avui, en concret la secció de la Maria. Així que endavant. Exacte. Mireu, una de les coses que m'agrada més de viure a Vilafranca és la quantitat d'elements patrimonials nous per descobrir els seus voltants. I un dels darrers espais que he descobert recentment és la Masia d'en Cabanyes, on hi ha, a més, el Centre d'Interpretació del Romanticisme Manuel de Cabanyes. Amics i amigues del Cultius, sóc la Maria Pérez i avui us parlaré de festivals i espais patrimonials. Bueno, bueno, Maria, eh? I com has descobert aquest espai? Bona pregunta, Guio. Doncs precisament arrel del Vida Festival, un festival que s'organitza als voltants de la Masia d'en Cabanyes el primer cap de setmana de juliol. Hi ha diversos escenaris amb actuacions d'artistes tant nacionals com internacionals, llumetes, food trucks, DJs, paradetes d'artesania, i tot això precisament amb la Masia d'en Cabanyes de taló de fons. Jo he assistit a dues edicions d'aquest festival i sempre em preguntava: caram, aquesta masia tan bonica i tan poc típica arquitectònicament, quines ganes de poder-la visitar. I fent una mica de búsqueda a internet vaig veure que es feien visites guiades i que, a més, allí hi havia el Centre d'Interpretació del Romanticisme de Manuel de Cabanyes. I vam fer la visita i he preparat una secció per parlar una miqueta de la masia i també del Vida Festival. Llavors, aquesta masia precisament es troba l'origen en el matrimoni de Llorenç de Cabanyes i Bret, que era d'Igualada, i Margarida Fuster, que era la pubilla, és a dir, la filla de Josep Fuster, del cantó de les Afores, aquests renoms tan graciosos d'abans, de Vilanova, que es van casar l'any 1755. Déu-n'hi-do. Sí, sí, estem parlant del segle XVIII, de fa ja uns quants anyets. Bueno, clar, si és romanticisme... Exacte. Clar, clar, molt bé, molt bé. És aquest període històric. El matrimoni va tenir diversos fills i precisament va ser l'hereu, que es deia Llorenç de Cabanyes i Fuster, qui va comprar la finca de Can Parellada a Josep Llupià, que era un marquès de Llupià que hi havia, i 8 anys després van enderrocar el casal que hi havia en aquella zona, en aquella finca, i van precisament construir la masia que veiem actualment, que està inspirada en l'arquitectura del neoclassicisme de les viles italianes. En Llorenç precisament es va casar amb Caterina Ballester i Cabanyes també, tot i que no eren família, van tenir molts fills, entre els quals destacarem Manuel de Cabanyes i Ballester, el poeta, i després ja explicaré una miqueta per què. I el destaquem perquè, tot i la seva curta vida, l'empremta i la petjada que va deixar a la masia és molt destacable. Llavors, a nivell d'arquitectura, estil d'interiors, la família Cabanya són aquell exemple de burgesia que comencen a renunciar al llenguatge aquest barroc que utilitzava més l'aristocràcia anteriorment i renuncien al barroc en les seves residències buscant un llenguatge bastant més sobri i bastant més discret, però a la vegada molt elegant i símptoma també del seu poder social que anava adquirint a través del comerç aquesta nova burgesia. Aquest moviment va tenir com moltíssima influència d'Andrea Palladio, que segur que et sonarà moltíssim. Sí, Renaixement. Exacte. I sobretot va ser molt influent aquest personatge a diferents edificacions a Anglaterra, sí, a les colònies de Nord-Amèrica, on les construccions van començar a incorporar frontons, pòrtics, seguint el model d'aquestes viles paladines d'estil... Viles paladianes. Paladianes, sí. Sí, perdó, d'aquest estil, no, no. Sí, italià. Que eren rodons. Exacte. I, com si fossin basíliques, exacte, com si fossin esglésies. Sí. I la Masia d'en Cabanyes n'és un exemple significatiu. És curiós, no?, perquè normalment aquest tipus, aquests festivals o aquestes masies solen ser com més modernista, no? Més exacte. Una cosa més, sí, més estil modernista. És el que jo m'imagino quan m'imagino un festival d'aquest estil o una casa així. Sí. Doncs ara curiós. Veurem una miqueta per què és més d'estil romàntic i no d'un altre estil com podria ser el modernisme, sí, etc. Ho veurem una miqueta més endavant. I com he presentat en aquesta secció, que és com l'arquitectura,
Arquitectònicament és una masia poc típica, sí? Perquè si ens imaginem una masia catalana, ens ve al cap aquesta que surt sobretot en aquest fuet tan famós, que no direm el nom per no fer promoció, que és amb aquesta teulada a dues aigües, que és com l'element principal, doncs aquesta no, sí que té aquesta teulada a dues aigües, però queda totalment coberta per la façana que té aquesta estructura més d'aquestes viles més característiques d'Andrea Palladio. La casa està dividida en tres plantes, planta baixa, planta principal o planta noble i la segona planta. Actualment a la planta baixa no es conserva res de l'arquitectura ni la decoració ni la distribució original perquè s'hi ha situat al centre d'interpretació del romanticisme Manuel de Cabanyes, que si us recordes és el poeta que hem parlat abans. Aquí us voldria fer 5 cèntims de la seva persona. Està considerat un dels primers poetes del romanticisme a Espanya. Va estudiar dret a la Universitat de Cervera, així com diversos estudis relacionats amb el món de la literatura i les lletres a la Universitat de València, d'Osca i també de Saragossa. Els seus poemes estan recollits en un únic llibre, que va ser pòstum també, que es diu Preludios de mi lira, del 1833, i de les diferents actuacions literàries que va dur a terme a la seva vida, va traduir obres clàssiques com Les noches de Torquato Tasso, de Giuseppe Campagnoni, o Mirra, de Vittorio Alfieri. La seva carrera literària estava despegant a nivell nacional i internacional quan va quedar interrompuda per la seva mort prematura als 25 anys d'edat. De fet, va morir en una de les habitacions de la masia d'en Cabanyes, que te l'ensenyen, perquè està igual que quan ell va morir, perquè no es va voler tocar a posteriori, per ordre, com si diguéssim, de la família. La seva obra estava molt inspirada en els clàssics com Horaci i en alguns escriptors romàntics europeus de gran renom com Byron o Leopardi. De fet, la biblioteca de la casa és una de les estances principals on hi ha una gran quantitat de llibres. Hi ha les seves obres, els seus poemes, però també grans obres o recopilatoris que hi van adquirint al llarg de la seva curta vida. A més, està plena de retrats seus perquè es creu que la seva mort sobtada va colpir molt a la família, que post-mortem va fer, com si diguéssim, pintar molts retrats d'ell i n'hi ha com uns 5 o 6 a la casa. Si deixem aquesta planta baixa i pugem a la primera planta o la planta noble, hem de dir que és una planta que fa 482 metres quadrats. Per tant, déu-n'hi-do, és de dimensions molt grans. A més, la masia d'en Cabanyes està situada en un turonet, per tant, té unes vistes molt privilegiades. Conserva la seva distribució original i també part de l'ambientació. Sí que és cert que alguns dels elements ens van dir que els havien canviat d'ubicació, però que se sabia que estaven situats en aquella planta. L'explicació, el que és més destacat del que diríem d'aquesta primera planta, a mi em van cridar atenció dos qüestions. Primer de tot, el fantàstic porxo que dona la volta a tres quartes parts de la casa i que té unes vistes precioses i a l'estiu corre un airet molt bo. I de dintre de la casa el que em va cridar més atenció és el color de les parets, perquè de quin color t'imaginaries que podien ser aquestes parets? Bueno, depèn, si és una casa romàntica, jo m'imagino uns verds. Molt bé, el verd hi és, però no és el color principal. El color principal és el granate. I és una explicació molt senzilla que no està gens relacionada amb el tema del romanticisme. I és una qüestió de camuflar la brutícia. Era una masia al mig del camp i la pols, la terra, sí, embruta el blanc de seguida. Per tant, el granate és un color com a molt més sofert i per això les parets de les sales principals estaven totes pintades de color granate. La veritat és que sembla un color que hagi d'enfosquir les estances, però no és així perquè, com que està en una espècie de turonet, tenia molta llum natural i en cap de les estances tenies la sensació d'estar com en un lloc així fosc o lúgubre. A mi hi va haver diversos espais que em van cridar l'atenció. El primer, la sala de música, que és la principal, on destacaria la gran cúpula, el sostre, instruments com la lira, o com ara un piano vertical clementí, d'estil neoclàssic. Què vol dir piano vertical? Piano vertical vol dir que té una estructura, és a dir, ja la part del tocar, vale, però té una estructura vertical molt gran. Que puja. Com una paret, que és com un piano de paret, però amb una estructura vertical. Molt bé, que és d'estil neoclàssic i que el va, com si diguéssim, portar d'un dels seus viatges al germà del poeta Josep Anton Cabanyes i Ballester, que era el que gestionava el negoci dels aiguardents i del vi, l'exportació a Europa, i l'hauria comprat a Anglaterra en un d'aquests viatges que va fer. Un dels altres objectes que també em va cridar molt l'atenció va ser el paraigüe en forma 2 provinent de Rússia. Mira. Els Cabanyes feien aquest negoci amb aiguardents i vi i un dels punts principals era Rússia i arribaven a través de la ruta bàltica. D'aquells viatges van portar diversos objectes, entre els quals hi havia aquest paraigüe en forma 2 de la Rússia tsarista.
Els Cabanyes feien aquest negoci d'aiguardent amb Rússia a través d'aquesta ruta bàltica, com he dit, i sense marxar de Rússia, perquè hi ha una de les sales de la Masia que es diu la Sala Russa, ah, i és la sala que és de color verd, i és la sala de les dones. Per què? Doncs perquè les dones se suposava que eren molt més netes i que no voltaven tant per fora de la casa, per tant, no anaven tan brutes. Clar. Exacte, llavors la sala podia ser d'un color... De fet, les sales de les dones sempre són de colors blavers, de colors... Sí. Verd. Uns colors així una miqueta més neutres, no tan agressius, que es deia. Doncs aquesta sala russa és important perquè tot el mobiliari que hi ha era mobiliari portat de roure, però de Rússia. Tota la ebenisteria que hi havia feta són motius del món de la vinya. Mm. Hi ha diferents relleus de raïm, de pàmpano, i al final és així perquè els Cabanyes veien en el vi el seu present, però també el seu futur, i està molt destacat en aquella sala. I per últim, també em va cridar molt l'atenció la gran quantitat de quadres que hi havia a les parets de la casa. I per què? Doncs precisament l'hereu, que era Josep Anton Cabanyes, era mecenes, era, a part, el que gestionava tota l'empresa de la família, el negoci, viatjava molt i va fer una gran acopio, que es diu, d'obres d'art que va portar cap aquí, cap a la Masia d'en Cabanyes, també cap a la seva casa pairal, que estava al mig de Vilanova, però també a la Masia d'en Cabanyes, que era com la zona, la casa d'estiu, que es diu, de veraneo. I a més, l'últim Cabanyes que va viure a la Masia, que és Alexandre de Cabanyes, que va morir el 1972... era pintor i està reconegut com l'últim pintor del modernisme català. Per això una gran quantitat de quadres que, de fet, es veu la paret granate, però estan totes absolutament cobertes de quadres. Actualment, des de la seva construcció, la casa ha passat de ser residència d'estiu dels Cabanyes fins que Alexandre de Cabanyes i Marquès la va utilitzar com la seva primera residència. Ell va néixer el 1877 i després de la mort del germà i arribar a un acord amb l'altre germà que li quedava viu, es va quedar la propietat de la Masia d'en Cabanyes i hi va viure fins la seva mort el 1972. Alexandre de Cabanyes està considerat un dels pintors més importants del modernisme català, de fet està considerat l'últim pintor del modernisme català i es va inspirar en la Masia d'en Cabanyes i en els seus voltants per elaborar la seva obra pictòrica. De fet, molts dels quadres que hi ha avui en dia a la casa són seus i en gran mesura és perquè la família va decidir conservar-los allí. I sense deixar la temàtica dels quadres i de la pintura, a la Masia s'hi conserven 12 gravats de Francisco de Goya. Epa! Originals, sí? Que són el que es coneix com la sèrie de los disparates, o també anomenada los proverbios, que van ser realitzats a partir de 1816. No se sap en exactitud com van arribar a la Masia, però es creu que Joaquim Cabanyes, per la seva relació de proximitat amb Madrid i amb aquest món de l'artisteo madrileny, els podria haver adquirit i els va portar a la Masia. De fet, la catedràtica Rosa Vives, que és investigadora de teoria i història del gravat, va determinar que segurament sí els va comprar en un dels seus viatges a Madrid el 1895. Vale, quan mor Alexandre de Cabanyes, perquè suposo que deu quedar ja poquet temps, no veig massa... Ni 13. Vale, perfecte. Quan mor Alexandre de Cabanyes, el 1900... Bueno, tornant a lo de Goya, és espectacular, perquè els tenen guardats en una saleta molt fosca. Clar, perquè... per conservar-los. I són uns gravats fantàstics. De fet, la casa en si és meravellosa, però quan es obre, entres en aquella sala i veus que hi ha 12 gravats de Goya, és com... una meravella. I a la més, al pastís. Exacte, te l'obren perquè està tancada amb una climatització diferent, etc. I és com... I això d'on ha sortit, no? Llavors, també és curiós perquè no se sap ben bé com van arribar. Se sap que són originals perquè s'han tassat, vull dir, s'han fet una sèrie d'estudis, i és curiós. Perquè en l'actualitat, clar, només es pot visitar amb la visita guiada. Quan està al vida no es pot entrar. No, en aquesta sala no s'hi puja. El vida es fa... Els jardins, els jardins, i s'utilitza el porxo també, però no, dalt de la casa no. Tornant una mica de l'últim Cabanyes que va viure, que va ser Alexandre i mor el 1972, i el 75 els descendents fan la donació de la Masia a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú amb la condició, sí, que l'Ajuntament dugués a terme aquesta tasca de conservació, adequació, com a equipament cultural. I és aquí on entra precisament que sigui l'espai on es fa el vida. Evidentment el vida no es fa a la Masia, sinó que es fa a totes les terres que hi ha al voltant de la Masia, que en el seu moment, sí, eren de la propietat dels Cabanyes. És important, al final, destacar això, que és un espai patrimonial important dintre del que és el Garraf i que és bonic, no?, estar en un festival de música així com més alternativa i tenir de taló de fons aquesta meravellosa masia d'estil
d'estil romàntic. I el vida, el que sí que s'hi fa dintre de la masia, és el vida VIP. Ah, si tu pagues uns dinerets de més, tens accés a dins, pots tenir algun contacte amb algun dels músics, etc. Però bueno, la resta, que som així més populatxo, que hem anat al vida normal, igualment tens la masia de fons, la masia d'en Cabanyes, i és igualment encantador. Molt bé. A veure, pugem una mica aquest musicote que he posat per donar... Musicote que m'ha sorprès, per altra banda, que no tingués drets d'autor, però bueno, no se sap. I com que hem estat prèviament parlant de música, no, jo acabo una miqueta més la meva secció, música en espais patrimonials, he posat un exemple, però n'hi ha molts més. Tenim una connexió en directe, oi que sí? Ah, exacte. Tenim a la Lara Álvarez, la nostra col·laboradora musical, que un any més va de premsa a la Fira de Música al carrer de Vilaseca, que és un festival de música emergent i familiar, la FIM Vilaseca. La veureu o l'haureu vist aquests dies per les xarxes socials comentant i parlant amb persones del festival. Però ara ens envia una petita prèvia. Endavant el clip de la Lara. A las muy buenas cultureros, pues aquí estamos en Capilla preparándonos para la Fira de la Música al carrer en Vilaseca, que comienza en nada. Y bueno, pues vamos a disfrutar a lo largo de 4 días de música desde la mañana hasta bien entrada la noche, jueves, viernes, sábado y el domingo por la mañana. Y con distintos estilos, todo tipo de estilos, desde el pop urbano hasta fusión, el punk, el pop rock, todo lo que os podáis imaginar. Y grupos emergentes, con lo cual la idea y lo bueno de este festival es ir con las orejas abiertas y dejarse llevar y disfrutar de distintos grupos y distintas opciones musicales, que incluso algunos pues llegarán a triunfar y esperemos que lleguen a triunfar más adelante. Y aparte, lo que hace especial y distinto de este festival, por lo menos así lo creo yo, es sin duda la parrilla de música familiar, que es música destinada sobre todo a los niños, para que se vayan educando en la música y para que en un futuro, bueno, pues sepan apreciar y amar la música como hacemos muchos adultos, con lo cual es una idea genial. Felicitar simplemente a la organización un año más y al ayuntamiento por dejarnos además disfrutar de uno de los sitios más emblemáticos de la ciudad, como es el Castell de Vilaseca. Con lo cual espero veros a todos por ahí, allí estaremos en las calles de Vilaseca y que lo disfrutéis muchísimo. Un abrazo muy fuerte, cultureros. Doncs molt bé, molt xulo aquest clip de la Lara. Com veieu, música en espais patrimonials, també en aquest cas al Castell de Vilaseca. Podeu també escoltar el capítol que vam fer a l'edició anterior amb la Lara en directe des dels concerts, que ja us passarem per les xarxes. I ara ja sí, haurem d'anar marxant. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, la Maria i el Gavino i la Guiomar. I la Maria, som l'equip del Cultius Culturals, ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web cultiusculturals.cat. Moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més l'espai. Ens podeu escoltar cada 15 dies. I també al tècnic Dani, que ha dirigit la producció d'avui. Fins la propera. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.